Avui ens anem a abraçar un arbre. Què us sembla? Vinga. Fem el recorregut una miqueta ràpid perquè veieu el procés, però nosaltres anem amb un dels monumentals, el de Campoal, una alzina que és única. Llavors, la nostra proposta serà ara per tu. Aviam quin arbre ens fas. Per exemple, la Txell ja ens envia la seva foto, ja la tenim aquí abraçada amb un arbre. En Josep també, amb aquest pi, també tenim la seva foto. Què et sembla? I la Carme farà dues fotos, una així i una enfilada. I en el mateix arbre tindrem en Zico, que també es fa una bona foto amb una abraçada. I tindrem també la Susana, amb aquesta alzina també impressionant que hi ha per aquí dalt al parc de Sant Llorenç. En Joan, amb aquest pi, al turó de Sant Joan, es fa una foto també. I la Laura, amb un altre pi, també amb una forma curiosa aquest arbre. I tenim la Cati, la Laura i la Maite, que se fan a l'alzina, una alzina d'aquestes que n'hi ha poques, està aquí al parc de Sant Llorenç. I en Nacho, una palmera maca també la foto. I aquí tenim el Campoal amb en Jordi Vinyeta i el Ment de l'Herenda. I res més, que ara ja posem que ens enviïs la teva. A on? A on? A foto@montserrat.bé. Sí? Gràcies.